ofertes que vosaltres són no de treballar en aquesta institució que es parla de Mallorca, per els taxats i interessos de Mallorca, però també sé que és una gran responsabilitat que de forma conjunta tirarem endavant i que com deia serà un orgull i una satisfacció fer feina per el poble de Mallorca. Ara és el moment que toca donar respostes, solucions als problemes que té la nostra illa. També és el moment de donar aquest nou impuls on es considera Mallorca, que ja deixa tractar per l'idea sobre la possessió i que sé que tots tenim molt clar que hem de donar un nou impuls on es considera Mallorca, des del moment que hem d'impulsar, seguir impulsant les polítiques ja engegades en aquesta passada legislatura, però també un nou impuls perquè tenir l'oportunitat de governar 4 anys més en polítiques de progrés d'aquesta illa ara s'ha de convertir realment en un progrés en tots els àmbits, en polítiques socials, urbanístiques, mediambientals, culturals, en igualtat, etcètera.